El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma. Ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. L'accident de trànsit en el que s'han vist implicats tres vehicles i un camió petit s'ha produït a 6:45 de la tarda a l'autovia 2, concretament al punt quilomètric 593 direcció Barcelona. Els bombers de la Generalitat hem desplaçat dues dotacions a un accident de trànsit a l'A2 a l'alçada del quilòmetre 593 en sentit Barcelona, al seu pas per Sant Andreu de la Barca. Segons les informacions, en l'accident s'hi haurien vist implicats tres turismes i un camió de petites dimensions i cap persona hauria hagut de ser evacuada a cap centre hospitalari. Els efectius ja ens han retirat del lloc de l'accident. Tan sols s'ha hagut de tallar un carril de circulació i l'accident ha provocat un quilòmetre aproximadament de retenció. Les causes de l'accident han quedat sota investigació.